La tradicional farsa burlesca de l'Osa d'Ordino ha tornat a fer el que millor sap, retractar l'actualitat amb humor i un puntet de crítica. I aquest any el focus ha estat clar, el conflicte per la icònica màscara de l'Osa. El guió ha repassat temes ben coneguts a la parròquia, la polèmica del Pope, les dificultats de mobilitat a la Cortinada, el transport públic amb l'L6 com a protagonista i fins i tot la idea que a Ordino hi ha més espais per a gossos que per a infants. Però el moment més esperat ha estat l'escena sobre la disputa per la marca del cap de l'Osa, quan ha aparegut una representació de la ministra de Cultura per prendre mides del cap, una clara referència al conflicte entre l'associació cultural i un particular que ha registrat la imatge de la màscara. Des de l'associació, el seu president, Albert Roig, ho té clar, la màscara és patrimoni cultural, protegida per la UNESCO, i ningú no se'n pot apropiar via registre mercantil. Per això demanen que la marca es retiri. El Comú ha intentat intermediar i ha arribat fins i tot a un acord per exposar la màscara original, però l'associació critica que la corporació no ha estat neutral. I tu, creus que aquest conflicte pot posar en risc el futur de la festa o ajudarà a reforçar la protecció del seu patrimoni cultural? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.